Benvinguts a l'informatiu. El jutjat d'instrucció número 2 de Tarragona ha arxivat la causa que hi havia oberta contra una quarantena de persones per la vaga del 8 de novembre del 2017, que es va convocar per l'empresonament dels líders independentistes que van impulsar el referèndum. El jutge no veu delictes contra la seguretat del trànsit ni desordres públics, com sol·licitava la Fiscalia per a aquestes persones. De seguida els expliquem com queda ara mateix la situació, perquè hi ha altres causes que encara continuen obertes. Recta final ja de la campanya electoral, a Tarragona la CUP celebra el seu acte central amb la lluita contra la corrupció com a bandera, mentre el PSC acusa Esquerra de bloquejar la sessió del Palau d'Esports. Ciutadans va al notari a signar els seus compromisos electorals. Esquerra se centra en el patrimoni, mentre el Partit Popular proposa millores pel barri del Serrallo. En Comú Podem parla de polítiques feministes i d'igualtat. A Salou, proposta avui de Sumem per Salou, la candidatura de l'actual alcalde Pere Granados, que vol crear una brigada d'intervenció ràpida i augmentar el nombre de parcs infantils. Són algunes de les propostes per millorar els espais urbans. Mentre a Vilaseca, el candidat de Vilaseca assegura resseguit avui els comerços de la Pineda, on ha destacat que vol crear un pla estratègic per millorar el comerç local. Aquests són els titulars més destacats de la jornada, els titulars més destacats que ens deixa el dia d'avui i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Com els dèiem, ha quedat arxivada la causa contra una quarantena de persones pels fets de la vaga del 8 de novembre del 2017 a Tarragona. El jutjat d'instrucció número 2 no veu delictes ni contra la seguretat del trànsit ni per desordres públics i fa caure així la petició que feia la Fiscalia pels fets ocorreguts durant aquesta vaga a la ciutat de Tarragona quan es protestava contra l'empresonament dels líders independentistes. Fins a 39 persones són les que han vist arxivada aquesta setmana la causa oberta contra elles arran dels fets derivats de la vaga del 8 de novembre del 2017 a la ciutat de Tarragona. Una aturada convocada en protesta per l'empresonament dels líders independentistes relacionats amb el referèndum de l'1 d'octubre del mateix any i per la qual la Fiscalia havia denunciat delictes contra la seguretat del trànsit contra els investigats per haver participat en els talls de carretera que es van succeir al llarg de la jornada. Uns investigats que van ser citats a declarar al llarg del mes de maig de l'any passat, tot i que alguns, com els regidors de la CUP a Tarragona i Torredembarra, Lai Estrada i Toni Sacristán, o el diputat de la mateixa formació a la Diputació, Edgar Fernández, van optar per no presentar-se a declarar. Ara, el jutjat d'instrucció número 2 de Tarragona no ha vist indicis de delicte i ha arxivat les acusacions, com demanaven les defenses dels investigats. Es tractava de forçar per part de la Fiscalia i per part de l'administració doncs un article del Codi Penal que en cap cas tenia cabuda en els fets d'aquell dia, i el mateix jutjat diu que tampoc existeix cap tipus d'indici de delicte de desordres públics. Per tant, s'ha acordat l'arxiu del present procediment. En la seva compareixença, els investigats han recordat que encara queden diverses causes pendents, com la dels fets del mateix 1 d'octubre a la ciutat de Tarragona, i han tornat a demanar l'arxivament de totes les causes. I una altra decisió judicial, en aquest cas del jutjat d'instrucció número 4 de Tarragona, que ha decidit deixar en llibertat provisional amb mesures cautelars l'home que aquest dimarts va atropellar mortalment un turista a la Pineda. El jutge l'obliga a compareixer davant la justícia cada 15 dies i li retira el permís de conduir. La causa està oberta i se l'acusa dels delictes d'homicidi imprudent i conducció sota els efectes de substàncies estupefaents. I és que, recordem, l'home conduïa begut, havent consumit drogues, i va fer un avançament en un lloc en què no estava permès perquè hi havia una línia contínua.
Queden ja només 3 dies de campanya de cara a les eleccions municipals d'aquest diumenge. Comencem el repàs dels actes electorals per Tarragona. Acte central de la CUP amb bona part dels membres de la candidatura sobre l'escenari fent seves les proclames de la candidatura de l'esquerra independentista que espera revalidar el seu segon mandat a l'Ajuntament tarragoní. La lluita contra la corrupció i el feixisme i la construcció d'una ciutat participativa i cohesionada en són els eixos bàsics. Música, parlaments de les candidates i candidats dels diferents col·lectius, missatge d'Anna Gabriel des de Ginebra i la diputada del Parlament, Maria Sirvent, fent una crida a un municipalisme de ruptura i desobediència, obrien l'acte central de la CUP a Tarragona. Més regidores i més alcaldesses que defensin fins a les últimes conseqüències i, si cal, amb desobediència civil i institucional, els nostres drets i que impulsin polítiques ambicioses. Una llista encapçalada per segon cop per Laia Estrada, que posa d'exemple els Jocs Mediterranis i els 65 milions d'euros, que segons la CUP ha costat l'anella mediterrània, com a mostra del que no volen per la ciutat. Ens hem estat deixant la pell i a més ho hem fet amb un peu dins de la institució i amb un peu fora. Ho hem fet combatent els Jocs del Mediterrani com ningú ho ha fet. Ho hem fet combatent el projecte de la Budellera com ningú ho ha fet. I ho hem fet assenyalant el contracte de la Brossa com ningú s'ha atrevit a fer-ho. Una CUP amb propostes clares de com acabar amb la degradació de la ciutat, la reforma del POUM, integrant els barris en lloc de créixer pels extrems i la remunicipalització del contracte de la Brossa. Això passava ahir al vespre. Avui la CUP ha explicat la seva proposta d'incrementar fins a un 6% la partida pressupostària destinada a l'educació. Amb aquesta injecció econòmica asseguren poder combatre la pobresa infantil, garantir l'accés a les escoles bressol i una educació pública per als adults. Hauríem de destinar un 1% més del pressupost municipal a educació, la qual cosa és 1.750.000 euros més, aproximadament, que és una de les eines claus per tal d'avançar cap a la igualtat i la inclusió social. Josep Fèlix Ballesteros acusa Esquerra Republicana de bloquejar la sessió del Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània de Camp Clar. L'alcaldable socialista destaca positivament l'actual ús de la resta d'instal·lacions a l'espera de poder desencallar el principal equipament esportiu de la ciutat de Tarragona. Els socialistes tarragonins afirmen que multitud de persones donen sentit ja a l'anella mediterrània i que aquesta rep milers de visitants, especialment durant el cap de setmana. Afegeixen que la pista d'atletisme, el gimnàs, l'antic pavelló i la piscina de 25 metres funcionen a ple rendiment i que l'única trava existent s'ubica al Palau, finançat pel govern català i pendent de la cessió del seu ús a mans municipals. Ballesteros carrega durament contra Esquerra Republicana i qualifica l'anella com a una meravella de Ponent. Perquè els barris de Ponent també tenen dret no només a tenir instal·lacions, sinó a ser dignificats i ben trebats i ben acabats de dissenyar. Per tant, estem molt orgullosos, estem segurs que la reunió que tenim el dia 27 de maig amb el secretari general de l'Esport acabarem de desencallar, però en tot cas vull deixar de nou palès que la responsabilitat que això estigui bloquejat és dels tècnics de la Conselleria d'Economia que depèn d'Esquerra Republicana. Per tant, que es posin les piles els senyors i senyores d'Esquerra Republicana de Tarragona. Berni Álvarez és el cap visible en matèria esportiva del PSC a Tarragona. L'exjugador de bàsquet remarca el fet diferencial de l'anella respecte a moltes altres ciutats de mida similar. I amb això treballarem, no? Amb la idea de portar equips a fer pretemporada, esdeveniments esportius de nivell, que cridin l'atenció a esportistes que vulguin fer aquí. És clau que el Palau el tinguem ja a la nostra disposició, que hi ha moltes coses avançades ja i moltes coses que es poden començar a fer des d'allà, que ja estan encallades per aquest tema. Des dels socialistes de Tarragona calculen que l'impacte immediat de l'anella s'acostarà als 4 milions d'euros a través de pernoctacions i altres conceptes derivats de futurs esdeveniments que s'hi duran a terme. L'alcaldable de Ciutadans, Rubén Viñuales, ha passat pel notari per signar els 10 compromisos que es proposa complir si és alcalde a partir del 15 de juny. Creu que d'aquesta manera garanteix als tarragonins que no oblidaran les promeses electorals. Amb la carpeta que conté els 10 principals compromisos a complir per part de la seva candidatura si arriba a l'alcaldia de Tarragona, sortia aquest dimecres a migdia l'alcaldable de Ciutadans a la ciutat, Rubén Viñuales, de la seva visita a la notaria. En aquesta ha volgut oficialitzar davant notari el contracte que diu que vol signar amb els tarragonins i tarragonines per tal de millorar la ciutat en diferents aspectes. Entre els principals punts a complir, un pla de xoc de 2 milions d'euros anuals pels barris, augmentar la plantilla de la Guàrdia Urbana, noves sancions contra l'incivisme,
turisme o una tarifa plana de 4 euros al dia als aparcaments municipals. Unes propostes que Viñuales ha volgut fer passar pel notari per lluitar contra l'oblit que, diu, moltes vegades tenen les formacions polítiques després de les eleccions municipals. Ho fem perquè al final els polítics masses vegades el que fan és prometre, prometre i prometre i no complir absolutament res. Nosaltres volem renovar aquest compromís, volem donar una fermesa als nostres compromisos, al nostre programa i que els ciutadans de Tarragona sàpiguen que nosaltres sí que complirem, sí que donarem resposta i que aquests 10 punts i els 200 i pico més que tenim al nostre programa són per complir-se, són exactament per complir-se. Uns punts que Viñuales es compromet a complir si és alcalde, però que de moment no posa com una línia vermella a l'hora de buscar pactes, ja que es mostra convençut de ser la força més votada i poder-los implementar des de l'alcaldia. Nosaltres vam quedar com a segona força amb un ampli marge de diferència respecte al segon, al tercer i al quart. Creiem que ara ha arribat el moment del canvi a Tarragona. Crec que nosaltres representem aquest canvi i tothom sap el que vota, com vota Ciutadans, no? I més a Ciutadans Tarragona. Jo crec que és innegable que la gent sap quin model de ciutat tenim. Aquests 10 punts són una mostra, una petita mostra del que volem fer i, òbviament, nosaltres, com volem governar, el que volem és aplicar això, però no per nosaltres, sinó per la ciutat. L'únic que té clar en matèria de pacte a Viñuales és el desè punt passat pel notari, no pactar amb partits independentistes. Esquerra aposta per la cultura i el patrimoni de Tarragona com un recurs educatiu, turístic i d'autoestima de la ciutat. Proposen la creació d'un pla estratègic per la cultura que garanteixi la cohesió social i la defensa dels professionals mitjançant, per exemple, subvencions a les entitats que els contractin. També proposen una oferta cultural que arribi als centres cívics de tots els barris. Tota una aposta que els republicans creuen que el govern de Ballesteros ha deixat de banda en els darrers 12 anys. Cultura i patrimoni, destinem les dues coses junts, cultura, patrimoni i festes, poc més de l'1% del pressupost municipal, pel qual és absolutament no insuficient, és vergonyós. És que l'Ajuntament de Ballesteros considera el patrimoni com una càrrega i no com un gran recurs que tenim. Un recurs educatiu, un recurs d'autoestima de la ciutat, un recurs històric i un recurs també econòmic a través del turisme, no? El PP de Tarragona aposta per integrar tots els pàrquings de la ciutat dins la tarifa diària de 5,5 € de l'empresa municipal d'aparcaments. Així ho ha assegurat l'alcaldable José Luis Martín, que prioritza aquesta acció a baixar la tarifa. A més, espera arribar a un acord de col·laboració amb els pàrquings de la Rambla Nova i la plaça de la Font abans de 2 anys per integrar-los dins d'aquesta tarifa. Un altre dels objectius pels populars serà seguir treballant en els aparcaments dissuasius, començant per l'increment en 500 places del pàrquing del cementiri. Integrar todos los aparcamientos en la tarifa de 5,50. Esa es nuestra apuesta. Eso supondría, por ejemplo, que el parking donde estamos aquí hoy, en el del Serrallo, que tiene una capacidad de 400 plazas, pasaría también a ser de 5,50. Para eso instaremos las veces que sea necesaria la autoridad portuaria para que así sea. Y por otra parte, las 600 plazas también que tiene Espinsa, que se integren dentro de la tarifa. Junts per Tarragona considera que la ciutat està bruta i per això proposa, entre d'altres mesures, que hi hagi inspectors que vigilin que l'empresa encarregada de la neteja faci bé la seva feina i també que es castigui més durament l'incivisme. Junts per Tarragona avisa que vigilaran de prop els treballs de l'empresa Fomento encarregada de la neteja de la ciutat de Tarragona. Consideren que l'estat dels carrers és inadmissible, tenint en compte que és el contracte públic més car de la ciutat, amb un valor aproximat de 20 milions d'euros. Voldríem deixar ben clar, la ciutat de Tarragona no està neta, el pressupost municipal en aquest contracte és el més car de tots els contractes que hi ha a la ciutat, gira al voltant entre els 22-24 milions d'euros quan es paga despeses addicionals respecte al contracte. Vull recordar que el contracte de neteja de la ciutat de Girona és de 16 milions d'euros i la sensació, la percepció general, és que Girona està neta. Per tant, afirmen que la solució passa per distribuir inspectors que vigilin el compliment del contracte i que la ciutat quedi realment neta. A banda, diuen que s'ha d'actualitzar el contracte per fer-lo més eficient i que s'eliminin diverses problemàtiques que, diuen, actualment té el servei. Parlem constantment de la participació ciutadana, no? Doncs què menys que els propis veïns i veïnes puguin elegir amb algun tipus de representant que d'alguna manera verifiqui si les coses s'estan fent bé. Un altre punt per fer de Tarragona una ciutat més neta és la substitució de contenidors soterrats pels de superfície i castiga més contundentment l'incivisme, a més de fer educació a les escoles perquè els joves cuidin la ciutat.
En Comú Podem defensa la creació d'una regidoria de feminisme i LGTBI a l'Ajuntament. L'alcaldable, Carla Aguilar, aposta per aquesta idea després, diu, de l'èxit de la regidoria a Barcelona. En matèria d'igualtat, els comuns proposen també mesures en l'àmbit esportiu amb el foment de l'esport base femení i impulsar la creació d'un equip femení al Nàstic. A més, per combatre la inseguretat al carrer, plantegen el que anomenen un urbanisme feminista, on es millori la il·luminació dels carrers o s'eliminin els solars buits. En aquesta regidoria de feminismes i LGTBIQ es donaria la importància que té tota la qüestió de la igualtat de gènere. Per altra banda, volem impulsar que totes les polítiques públiques que surtin de l'Ajuntament de Tarragona tinguin perspectiva de gènere. I això és important perquè tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista social, les diferències entre les identitats de gèneres són molt importants i les polítiques públiques no impacten igual en tots i totes. Marxem cap a la capital de la Costa Daurada, sumem per Salou. La candidatura de l'actual alcalde Pere Granados té com a objectiu millorar els espais urbans per fer del municipi un lloc més amable pels seus habitants i també pels turistes. Entre d'altres mesures, vol incrementar els parcs infantils i crear una brigada d'intervenció ràpida. Pere Granados es mostra satisfet de les mesures que ha engegat el seu equip de govern durant l'últim mandat per millorar molt dels espais urbans de Salou. Ara vol continuar amb aquesta tasca si torna a aconseguir l'alcaldia. Vol acabar d'impulsar la reforma del carrer Carles Buïgas perquè esdevingui part de la façana marítima i es converteixi en un gran eix cívic i comercial que ajudi a millorar la qualitat de vida dels veïns de la zona. A banda, vol instal·lar-hi aquí diversos serveis com una nova comissaria de la policia local on hi ha actualment el jutjat de pau. A banda, Sumem per Salou vol millorar i ampliar els parcs infantils, doblar l'espai de l'actual skatepark i crear una brigada d'intervenció ràpida. El veí o veïna de Salou, quan vegi que té doncs, una vorera que no està bé, un fanal que està fos, etc., pugui fer una simple trucada o bé a través del que és l'aplicació que ja està en marxa i que hi hagi una actuació molt ràpida i que això es pugui solventar en qüestió d'hores, si és possible. Granados encara aquest final de campanya amb el convenciment que aconseguiran tornar a guanyar les eleccions i aquesta vegada amb majoria absoluta. Es mostren com la millor candidatura per representar tots els habitants. Sumem per Salou asseguren que és la marca més transversal i plural que pot garantir la neutralitat institucional i el progrés de Salou, tal com han demostrat fins ara. Perquè volem neutralitat, perquè volem estabilitat a Salou, perquè aquesta estabilitat i aquesta neutralitat és la que ens garantitza el progrés de la nostra ciutat, és la que ens garantitza la millora de la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Salou. Per tant, demano la seva confiança i que el dia 26 vagin tots a votar i que votin, en aquest cas, Sumem per Salou. Fa 4 anys i sota la marca de Convergència i Unió, Pere Granados va arribar a ser la força guanyadora, aconseguint 8 regidors al consistori salouenc. Això Salou, mentre Vilaseca, el candidat de Vilaseca assegura, ha resseguit avui els comerços de la Pineda. Ha destacat que vol crear un pla estratègic per millorar el comerç local. Vilaseca Segura vol elaborar un pla estratègic de millora del comerç local pels 3 nuclis de població. Afirmen que s'hauran d'afrontar reptes molt importants perquè els hàbits de consum de la gent estan canviant i el comerç online està acabant amb el de proximitat. Per tant, durant aquests pròxims anys, si estan al govern, estudiaran noves fórmules perquè el comerç vilaseca s'adapti al futur i per veure també si s'ha de continuar potenciant la gastronomia com a alternativa de negoci a les botigues de productes de tota la vida. La compra per internet cada cop és molt habitual i és evident que per reactivar el que és el comerç hem d'afrontar nous reptes que hem d'estar molt pendents i captar les necessitats que puguin tindre el consumidor. I és per això que al final el que proposem és fer un estudi exhaustiu, no?, per no caure en qüestions o en elements que ens condueixen o a ser repetitius amb el que estem fent i que no ens aporten més, o que siguin d'un resultat pràcticament zero. No? Una notícia que el mateix Pere Segura ha anunciat aquest matí en una visita als comerços de la Pineda, on ha entregat una còpia del programa a alguns comerciants. De la situació del nucli costaner, ha dit que el repte està en mantenir els comerços oberts el major número de mesos l'any i d'intentar facilitar la vida als que ja obren els 365 dies.
També ha parlat d'un dels punts més comentats de la campanya, la situació del mercat municipal. Pere Segura considera que s'ha de ser prudent i primer determinar quin ha de ser el lloc del mercat dins la societat vilassecana i no aventurar-se a fer un gran equipament que després pot quedar buit o sense prou afluència de clients. Les pautes de compra són diferents, els mercats d'avui en dia no són igual que els d'abans. Avui en dia el que es prioritza molt és els mercats que no només siguin de producte, sinó que també tinguin una vessant molt de degustació i un punt també de gastronomia. Tot això s'ha de mirar si això a Vilaseca pot encabir-se i després s'ha de replantejar el que és el propi edifici, com queda resolt tot plegat, no? Afirmen que en quan comenci la legislatura, en cas que puguin governar, engegaran un estudi tècnic per determinar com s'ha de revitalitzar i, el més important, diu, atreure paradistes. A l'Alt Camp, la CUP de Valls recorda que l'Ajuntament té aprovat un pla local d'habitatge que no s'ha desplegat i que és necessari que es posi en funcionament. En aquest sentit, les polítiques d'habitatge que proposen se centren en la rehabilitació de pisos buits i en la generació de lloguer social. Durant 4 anys hem tingut un pla local de l'habitatge aprovat i guardat al calaix i el que hem de fer és dotar-lo econòmicament i desplegar-lo. També pretenem desenvolupar programes de rehabilitació que generin lloguer social i que mobilitzin pisos buits. També cal liderar les promocions públiques per part de l'Ajuntament, sobretot justament aquí a la plaça de l'Oli i al carrer Sant Antoni, que són les consensuades i aprovades. A Torredembarra, l'Alternativa Baix-Gaià es marca com a objectiu poder continuar amb la tasca iniciada al govern municipal en els darrers 4 anys. És un dels objectius de la formació, que també creu que la torre està preparada per afrontar noves inversions en matèria urbanística. Reivindicar les tasques dutes a terme en els darrers 4 anys formant part de l'equip de govern municipal de Torredembarra i mostrar que es troben preparats per continuar-les amb millors recursos a partir d'ara, sobretot en matèria urbanística. Aquesta va ser la part principal de la proposta electoral que va posar damunt de la taula l'Alternativa Baix-Gaià en el seu míting central de cara a les eleccions del proper diumenge. Unes noves inversions que passen per l'arranjament com a via urbana de l'antiga Nacional 340, el cobriment de la piscina municipal o la recuperació de l'antic escorxador com a espai per a les entitats del municipi. Unes inversions que creuen es podran dur a terme gràcies a haver posat al dia el consistori en els darrers anys. Fa 4 anys vam dir posarem els colors de la torre, crec que ja els hem posat, doncs ara cal posar el poble en marxa i això vol dir continuar amb aquesta feina que hem fet aquests 4 anys d'estabilitat de govern i de molt bona feina. Això sí, cal votar l'ABG perquè l'ABG és l'impuls aquest que necessita l'esquerra d'aquest poble per tirar endavant aquelles propostes que ideològicament poden ser molt bones, però que a més nosaltres, l'ABG, tenim mesures i tenim mitjans per dur-les a la pràctica. Per tot això, des de l'ABG es mostren disposats, si els resultats que surtin de les urnes aquest diumenge ho permeten, a repetir el pacte d'esquerres que ha comandat el consistori en el darrer mandat. Ha estat un govern d'estabilitat i, a més, a nivell personal, i com que les llistes es repeteixen pràcticament totes les persones, ha estat genial a nivell personal i, per tant, el nivell personal, que la gent potser no ho té en compte, és molt important. Ens ha servit per treballar molt coordinadament i molt favorablement. És un pacte d'esquerres i, per tant, nosaltres pactarem amb l'esquerra. El que segur que no pactarem és amb la dreta. Una alternativa a Baix-Gaià que espera, com a mínim, repetir els resultats de les 3 darreres eleccions en què han obtingut 2 regidors al consistori torrenc. El Partit Popular vol construir una segona residència per la gent gran i ampliar l'actual cap de Torredembarra. Acompanyada pel diputat del Parlament, Santi Rodríguez, la cap de llista popular, Núria Gómez, ha apostat per l'ampliació de l'actual cap, descartant la construcció d'un nou equipament al costat de la zona esportiva. També ha reivindicat la necessitat de construir una nova residència per la gent gran, ja que el creixement d'aquest sector de la població al municipi ha fet, segons diu, que l'actual de la Fundació Pere Badia sigui, a hores d'ara, insuficient. La gent de Torredembarra gran ja no hi pot anar perquè està la residència completament plena i la gent d'aquí se n'ha d'anar, les persones grans d'aquí se'n van a altres municipis. Nosaltres volem que es quedin a casa nostra, al costat de les seves famílies, dels seus fills, dels seus nens, perquè els puguin visitar. La residència, que funciona molt bé, s'ha quedat petita. N'hem de fer una de més gran. Mentre Constantí, el PSC vol continuar impulsant les polítiques socials que van engegar ara fa 4 anys. Es mostren satisfets de la feina feta durant aquesta última legislatura, liderant l'equip de govern. Ara demanen el vot a la gent per continuar en aquesta línia.
l'aprovació de tot aquest... Els socialistes de Constantí asseguren que des que van guanyar i liderar l'equip de govern ara fa 4 anys, han creat i incrementat moltes polítiques socials. Ara demanen que la gent els torni a donar confiança per seguir en aquesta línia de treball que, diuen, ha portat molts beneficis a tots els seus habitants, com la tarifa social de l'aigua o l'obertura dels menjadors de les escoles fora del període escolar. Entre altres, destaquen que han triplicat la inversió per habitant i han reduït els impostos, i tot sense endeutar l'Ajuntament. Continuem amb aquesta línia de millora de Constantí, perquè s'ha notat un canvi d'un Constantí que veníem abans, que estava dormit, que estava paralitzat, a ara un Constantí que ha despertat i que avança, no?, amb esperança cap al futur. Per tant, els demano això, confiança, i sobretot que el proper diumenge anem a votar tots i anem a votar per un futur amb esperança i a votar perquè ens estimen Constantí. El PSC tindrà com una de les principals prioritats pels pròxims 4 anys els centres educatius del municipi. Asseguren que durant tot el mandat han estat pressionant a la Generalitat perquè inverteixi en obres. Es mostren satisfets amb la inversió de 235.000 euros al Col·legi Berguedà per arreglar les esquerdes, però no en tenen suficient. A banda, proposen altres accions en aquest àmbit. La més important, fer una inversió integral a la llar d'infants municipal. Incrementar les beques menjador, incrementar aquest sistema que tenim de reutilització de llibres i de material escolar, continuar ampliant beques per als alumnes, continuar enfortint i potenciant els estudis assistits dels alumnes tant dels col·les, dels dos col·legis públics com de l'institut, i sobretot proposem també una gran inversió a la llar d'infants municipal, que aquesta sí que tenim la competència de l'Ajuntament directa per tal de reformar-la, fer una reforma sencera. Els socialistes de Constantí volen seguir en la política d'inversió que, diuen, han engegat aquest últim mandat. Entre les diverses prioritats volen canviar les canonades d'aigua als punts del municipi on es troben més deteriorades o substituir la il·luminació més vella per una de sistema LED. Doncs mentre el PSC i el Partit Socialista demanen més inversió a les escoles per part de la Generalitat, Compromís per Constantí el que fa és demanar més manteniment als centres educatius per part de l'equip de govern. Aquestes són algunes de les imatges que Compromís per Constantí posa d'exemple per denunciar la falta d'inversions i despreocupació que, diuen, ha tingut l'últim equip de govern del municipi envers els centres educatius. Compromís vol incrementar les partides de manteniment de les escoles i de l'institut per posar-los al dia. A banda, volen fer una potent inversió a la llar d'infants municipal per renovar-la íntegrament. La formació vol aconseguir l'alcaldia per reprendre la feina que van fer quan eren a l'equip de govern. A més, es fixen a aconseguir que l'Institut de Constantí tingui estudis de formació professional. Apostant per les beques menjador, que ja ho vam instaurar quan nosaltres estàvem a govern, crec que s'hi ha de tornar a abocar a partir de pressupostari i tornar-ho a tirar endavant. I també apostem per unes noves beques d'estudis universitaris per potenciar que la gent continuï estudiant, universitaris o cicles formatius, i a més una aposta que també ens agradaria poder portar a la formació professional a Constantí. En matèria educativa, volen millorar les relacions entre Ajuntament i Generalitat amb l'objectiu d'enfortir els plans educatius d'entorn per, entre d'altres, obrir els patis de les escoles fora de l'horari lectiu i posar-los a disposició del teixit associatiu del municipi. No pot ser que les escoles del nostre país, per culpa de tenir por de quines són les responsabilitats civils que hi ha, les tanquem quan acaba la tarda. No, és a dir, nosaltres advoquem, les escoles han d'estar obertes, els patis han d'estar oberts. Això sí, sota l'aixopluc, perquè els equips directius no tinguin cap perill de responsabilitat civil si passa alguna cosa. Des de Compromís per Constantí agraeixen l'inversió de 235.000 euros que la Generalitat farà a l'escola Berguedà per tal de reparar les esquerdes que han causat les argiles expansives que afecten el municipi. El candidat d'Alternativa Altafulla, Fèlix Alonso, reivindica les obres del gimnàs de la Portalada que finalitzaran a la tardor com un dels principals referents de la seva gestió al capdavant de l'Ajuntament. Alonso també assegura que si és reelegit se seguirà apostant per esdeveniments esportius de nivell per promoure el municipi. Fèlix Alonso reivindica l'impacte que tindrà a la Portalada i, per extensió al municipi, l'obra de 600.000 euros que s'està duent a terme en aquest punt per construir el nou gimnàs del centre escolar. Un espai que també es podrà utilitzar per a realitzar-hi actes festius, però que essencialment donarà servei als escolars del centre. Des d'Alternativa Altafulla justifica la inversió i es posa en valor com a exemple de l'obra de govern feta en els últims anys.
És una instal·lació que ja sabeu que li toca al Departament d'Ensenyament, però nosaltres hem volgut fer-la perquè finalment són els nostres nens, no les nostres nenes, les que passen fred, passen calor i que quan plou doncs no podien fer gimnàstica. I per tant fem un gimnàs integrat en un edifici que ja té un premi i per tant no, un edifici serà en la mateixa línia, la mateixa continuïtat, molt maco i que si tot va bé, i esperem que sí, estarà acabat per la tardor. A banda de la construcció d'aquest nou equipament, des d'Alternativa Altafulla s'assegura que el seu programa de govern contempla l'impuls d'iniciatives que permetin promocionar la localitat, especialment a través d'esdeveniments esportius. Continuarem en el tema de l'esport, continuarem apostant per als campionats nacionals i internacionals. Nosaltres no ens tanquem en el nostre campanar. Per tant, nosaltres el que volem és promocionar Altafulla com hem fet aquests anys, i no ens amaguem, ho diem clarament. Continuarem apostant per als campionats nacionals i internacionals de qualsevol mena d'esport. Després tenim previst ampliar l'skatepark i obrir un rocòdrom urbà. En matèria cultural, Alonso defensa la nova biblioteca com un dels grans guanys dels últims mesos i assegura que el seu equip contempla que aquesta s'obri cada setmana dos dies al matí. També ha arribat a un acord amb propietaris i Generalitat per obrir les portes i fer visitable el castell d'Altafulla dos dies al mes. Mentre l'Eina ha aprofitat la seva visita a la ràdio local per reivindicar-se com la principal alternativa al govern de Félix Alonso Altafulla, els republicans asseguren que aposten per la participació i que escoltaran entitats i associacions per prendre decisions. L'Eina encara a la recta final de la campanya electoral amb la convicció de ser la principal opció que pot liderar un canvi a l'alcaldia d'Altafulla. Els republicans es reivindiquen assegurant que són la força que pot garantir que Altafulla tingui un govern amb polítiques d'esquerra que no giri l'esquena al procés català. El canvi per fer un govern republicà, progressista, a l'esquerra, que estigui al costat del govern del país quan faci falta, no com ha passat, va passar l'1 d'octubre a Altafulla, que Altafulla lamentablement li va donar l'esquena al govern de la Generalitat, i llavors ens reivindiquem, ens reclamem com a aquesta opció de canvi positiva a l'esquerra per Altafulla. L'esquerra independentista d'Altafulla assegura tenir un projecte treballat i consensuat des de la participació. Asseguren els seus líders que han escoltat i seguiran escoltant les entitats i associacions per promoure noves iniciatives. Extendrem la mà a totes aquelles iniciatives que sorgeixin de les entitats i del teixit associatiu del poble, que són els que al cap i a la fi acaben dinamitzant la cultura i la vida del poble, i el que volem és facilitar-los la feina i no que es trobin amb entrebancs com passa ara. I per altra banda, també el que volem és que davant de l'Ajuntament hi hagi un equip, no un personalisme. Més enllà de les entitats, l'Eina ja ha estès també la mà a altres formacions polítiques del municipi per poder treballar de forma conjunta després de les eleccions per bastir un nou govern alternatiu a l'actual, si els números sumen. I Junts per l'Espluga ha presentat la seva proposta de futur per l'antic edifici de l'Institut Joan Amigó. A més, han explicat que volen una casa de la cultura espluguina. Junts per l'Espluga de Francolí té en ment traslladar l'Escola de Música Municipal i la Llar d'Infants a l'antic edifici de l'Institut Joan Amigó la pròxima legislatura. És una de les propostes que recull el seu programa electoral, tot i que primer han d'aconseguir la titularitat, ara en mans de la Generalitat de Catalunya. Una iniciativa, de fet, que ja ha començat l'actual govern. I a partir d'aquí el que plantegem és poder-hi traslladar la llar d'infants municipal, en aquest cas en planta baixa, i l'escola de música, doncs diríem, al primer pis, no? Perquè convisquin aquests dos equipaments educatius i així donar també doncs, solució una miqueta a la manca que tenen, la precarietat que tenen les instal·lacions que tenen actualment. Sí, hem de ser conscients doncs, que la llar d'infants municipal es troba en un espai que ha quedat petit, que doncs, és d'una altra època, evidentment doncs, hi ha moltes coses que a la normativa actual doncs, no s'adaptarien i aquí creiem que hi ha unes condicions òptimes i el mateix passa amb l'escola de música. No? Pel que fa a equipaments, també proposa una reforma integral de la piscina municipal i fer una casa de la festa, Cal Cabeça, amb els elements del seguici festiu espluguí. Aquest edifici és municipal i ha projectat el futur Ajuntament de la Vila, però Jordi Torré assegura que es podria avançar l'obra. En cultura també volen contractar un tècnic perquè gestioni aquesta gran àrea. La nit electoral la seguirem en directe aquí a TAC12 amb totes les dades i també les reaccions de cadascun dels nostres municipis. El desplegament els l'explicarem en l'informatiu d'aquest divendres. Qui també es posa el dia de cara al 26M és la web de l'Ajuntament de Tarragona, que ha arrencat un espai específic de cara a la jornada i on es pot consultar el cens, les meses i la distribució de la ciutat per districtes. També es poden recuperar l'arxiu històric de les eleccions locals i l'índex de participació, entre d'altres detalls que aniran actualitzant-se. El portal se situa a l'apartat d'eleccions dins del web tarragona.cat.
Fem ara ja una breu pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més informacions, amb els esports, per saber com prepara el TGN Bàsquet la final de la permanència a Copa Catalunya. Aquest dissabte comença Igualada una eliminatòria a 3 partits i amb el factor pista en contra. Això significa que el conjunt dirigit per Juan Carlos Arjona ha de guanyar com a mínim un cop a domicili. A la segona part de l'informatiu en temps de cultura anirem fins al Palau de la Diputació de Tarragona per endinsar-nos en l'exposició que es pot veure fins a finals del mes vinent. És obra d'una montblanquina, Isabel Voltà, que treballa l'esmalt d'una manera diferent. Els detalls d'aquí uns minuts. Fins ara. Si el TGN Bàsquet vol continuar a Copa Catalunya, haurà de guanyar un partit a la pista de l'Igualada, l'oponent de la final de permanència al millor de 3 partits. L'eliminatòria començarà diumenge, Sergi, a la capital de l'Anoia. Què tal? Sí, encara no s'han acabat els esports, eh? Encara tenim també bàsquet amb aquest TGN Bàsquet. El principal equip de la demarcació de Tarragona en clau femenina, volem continuar al màxim esgraó del bàsquet femení de Catalunya. Hem de superar aquesta eliminatòria. Ens vam salvar, de moment, pels pèls en l'última jornada i ens creuem amb el primer classificat dels de baix. Un Igualada, qui, per cert, ja vam guanyar 2 cops a la fase regular. 3 partits, 2 d'ells, si cal, a domicili. Hem de guanyar un com a visitants i rematar la feina al saco. El TGN Bàsquet va evitar el descens directe amb 10 victòries i l'Igualada amb 13, mentre que les tarragonines van fer-ho a les acaballes. L'últim rival del curs va fregar la permanència per la via ràpida. Curiosament, tot i la diferència classificatòria, el conjunt dirigit per Juan Carlos Arjona va endur-se el triomf dels 2 compromisos de la fase regular. És a dir, ja saben què és guanyar a la pista de l'Igualada. No serveixen de referència, no? Perquè fins i tot ara tenen un altre entrenador i potser una altra forma de jugar, no? Ni que siguin les mateixes jugadores, i ells intentaran jugar amb molt de ritme. Nosaltres també ens agrada jugar molt de ritme, però tenint en compte que en algunes posicions tenim avantatges, doncs potser hi ha moments de joc que no intentarem córrer tant, no? Però jo crec que l'equip que controli millor les emocions, en aquest cas, jo crec que és el que guanyarà, no? El descans de la setmana passada genera dubtes a l'hora de saber qui afronta en millors condicions anímiques i físiques el darrer tram competitiu. Un dels dos equips baixarà a la primera catalana i l'altre es mantindrà a Copa Catalunya. L'aspecte mental ens ha anat molt bé, per agafar forces també, però després està l'altra banda que a mi no m'ha agradat tant, que és que són masses dies parades. Ara el que hem de fixar-nos és oblidar aquesta temporada i afrontar aquests 2-3 setmanes de forma nova i amb energies renovades. I ha anat molt bé això, la veritat. Laura Hughes serà la referent de les Liles enmig del Ramadà. A les 9 del vespre, durant l'entrenament, la nord-americana s'alimenta per arribar en condicions a la final per la permanència. L'Igualada TGN Bàsquet es disputarà diumenge a 6:15 de la tarda. L'onda passarà pel Sagrat Cor el 2 de juny. La manideta enmig de l'entrenament. Club Hoquei Vila-seca, any 2018. Ens salvem in extremis contra l'Igualada. Club Hoquei Vila-seca, any 2019, repetim la història a casa i en l'última jornada de la final per la permanència contra el Juneda. Hem parlat amb el seu entrenador, el de blau, el Ricard Notario. Tocarà patir també el curs vinent. Diu que la línia, de moment, tot i el patiment, és la idònia nacional catalana. Fins a l'espectacular 3-1 del capità Esteve Pujals, la permanència del Club Hoquei Vila-seca Nacional Catalana va penjar d'un fil. Va començar l'eliminatòria amb derrota a casa, va aixecar el primer duel fratricida a domicili i va remuntar el marcador contrari d'aquest passat cap de setmana. Però els de Ricard Notario sempre disposen d'una vida extra, ells i l'afició. Que els moments puntuals la gent no falla, i aquest cap de setmana jo el que vaig viure aquí a nivell de club no ho havia viscut mai, i gent que porta molts anys al club m'han dit que no havien vist mai el pavelló com va estar aquest cap de setmana. O sigui, hi havia la grada plena. Jo vaig utilitzar una frase a la mitja part que dic: nois, no hi cap ni un ànima. Els vilassecans es quedaran així com a únic representant de la demarcació de Tarragona a la Lliga després del descens del Ploms. Serà el tercer any consecutiu d'un format voraç en què els entrenadors i els clubs malviuen.
Els vilassecans van assolir la permanència davant d'Igualada i en pista neutral l'any 2018. Ara han repetit la situació a la seva pista. Tot i el patiment, la metodologia de treball és la correcta. Per això, Notario vol continuar a la banqueta. Sí, la veritat és que a nivell de projecte de base crec que s'està fent molt bona feina al club. Tenim un referent com és l'Arnau Moragues fent un munt d'hores a pista amb els nens. Jo estic molt, molt bé amb aquest club. La meva intenció és continuar. I bueno, em consta que la Junta està molt contenta amb la meva feina. Jo estic encantat amb aquest club, em considero com a casa. Visc a 10 minuts del pavelló i la veritat és que estic molt content i crec molt en el projecte d'aquest club, d'aquest poble, i tant jo com els jugadors estem encantats aquí. La campanya encara no s'ha acabat perquè divendres començarà la lluita per l'onzena plaça a la pista del Xum, irrellevant i bona opció per repartir minuts entre els menys habituals. Avui en Temps de Cultura acabem amb l'exposició Arrugats de la Montblanquina Isabel Voltà, que treballa l'esmalt amb foc sobre coure. Ho fa per generar aquests colors i formes tan particulars que veuen, un recurs amb el qual fa una metàfora de la natura i de la construcció del paisatge. Aquesta exposició es pot veure a la Diputació de Tarragona fins al 30 de juny. És amb la proposta amb què avui ens acomiadem. Que acabin de passar un molt bon dia. Adéu-siau.